Bueno, como habéis observado, últimamente estamos, no sé si abrumándoos con conferencias, actos culturales, en definitiva, una parte de memoria histórica, diría yo, de rememoranza de lo que es la UGT, de gente que de algún modo ha colaborado con nosotros o que es próxima a nuestros ideales y que ha protagonizado parte de esos 130 años de historia de nuestro sindicato. Hoy, con Carmen Agulló, una autoridad absoluta en materia de memoria histórica, sobre todo relacionada con la pedagogía y la enseñanza del país valenciano. Vamos a hablar de un libro que habla de la vida y la obra de 20 maestros y maestras del siglo XX. Son relatos muy breves que hacen una semblanza, por un lado personal, de la vida de cada uno de ellos y de ellas. Casi todos tienen un elemento en común, que es su preocupación por la pedagogía, por la enseñanza, desde posiciones que, con independencia de su ideología, porque los hay católicos y, en todo caso, amantes de la libertad, de la importancia de la educación, de la modernidad, de contar con los alumnos y las alumnas para que colaboren en la propia enseñanza, desde una posición de, pues eso, recíproca, donde el alumno pues hace algo más que repetir de manera metódica y mecánica lecciones que tiene que aprender memorísticamente, y está claro que cada uno tiene pues, su posición vital a lo largo de su vida. Casi todos ellos, sobre todo los que vieron los amargos años de la dictadura y de la guerra civil represaliados, unos más y otros menos, pero en todo caso así se produce. Y luego pues una parte de profesores y profesoras más recientes que se incorporan al mundo de la pedagogía y de la enseñanza a finales de la dictadura y principios de la democracia, y tienen una visión también progresista, y todos ellos, desgraciadamente, si se hacen los homenajes, fallecen. Y sin más, le doy la palabra a la compañera Pilar, que va a anteceder a la verdadera protagonista de la tarde de hoy, que es Carmen. Bueno, buenas tardes a todas y a todas. Bueno, lo mismo, pedir disculpas por el retraso. Sabéis que intentamos ser siempre lo más puntuales posibles, pero hay hechos que no dependen de nosotros, y de nosotras venimos de Alicante y bueno, pues hemos intentado llegar lo antes posible. Yo tampoco me voy a extender, porque como dice Ismael, la protagonista es Carmen. Yo, pues bueno, para ponernos en antecedentes, decir que, como sabéis, estamos realizando diversas actividades relacionadas con la conmemoración del 130 aniversario de la UGT y del 30 aniversario de la constitución de la UGT del País Valenciano, y que junto a los actos que ya hemos realizado de homenaje a Rodolfo Llopis y a Matilde Salvador, pues con este nuevo acto cerramos un ciclo que tiene que ver directamente con lo que es la reivindicación, la memoria histórica, la educación y la cultura y la lengua del País Valenciano. Se trata de un acto, como decíamos, de homenaje a maestras y a maestros, a la reivindicación de la memoria de estas maestras y estos maestros valencianos sujetistas. Son maestros y maestras que se agruparon primero en la asociación, la Asociación de Profesores Racionalistas, posteriormente en la Asociación General de Maestros, seguidamente y durante 85 años, desde 1931, año en que se instauró la Segunda República, hasta el 2016, durante 85 años, como decía, a través de la Federación Española de Trabajadores de la Enseñanza, la FED-UGT, y actualmente, pues, a través del sector de la enseñanza y los sindicatos de la enseñanza, en la nueva Federación de Empleadas y Empleados de los Servicios Públicos. Para ello, pues tenemos, como decíamos, el honor de contar con Carmen Agulló. Carmen es profesora titular de Historia de la Educación en la Universidad de Valencia, y podemos decir que es una de las investigadoras de mayor prestigio de España y en concreto aquí del País Valenciano sobre historia de la educación, especialmente durante las etapas de la Segunda República y la etapa franquista, y también especialmente sobre la educación de las mujeres. Es una mujer también que se ha preocupado de la recuperación del patrimonio histórico-educativo y también por la defensa de la educación pública. Carmen es autora y coautora también de obras como Mestres Valencianes Republicanes, la depuración del magisterio valenciano,
la renovació pedagógica del País Valencià, entre otras obras. Y también podemos decir que es integrante del Consell Valencià de Cultura de la UGT del País Valencià. Los sujetistas y las sujetistas, por tanto, tenemos mucho que agradecer a Carmen Agulló, porque Carmen se ha ocupado de recuperar y reivindicar la memoria histórica de las maestras y los maestros sujetistas, y se ha ocupado de sacar del olvido a aquellas maestras y maestros que fueron cruelmente represaliados, sufrieron el exilio interior, también sufrieron cárcel durante la época del franquismo, por el simple hecho de ser maestros y maestras que tuvieron un firme compromiso con la renovación pedagógica, que tuvieron un firme compromiso con la igualdad entre mujeres y hombres, un firme compromiso, en definitiva, por un cambio social. Para ello, pues Carmen nos va a presentar, y estamos aquí para ello, este libro del que es coordinadora, 20 mestres del segle XX al País Valencià, en el que presenta a 10 maestras y 10 maestros, y de los cuales son 3 mujeres y 4 hombres que pertenecieron a la UGT. Después visionaremos el documental Las Maestras de la República, un documental en el que también participó Carmen, documental de la UGT que además tuvo un premio en los Goya, creo que del año 2014, si no me equivoco, y bueno, un documental que recupera también y reconoce y reivindica la labor de las maestras republicanas, el esfuerzo y el papel clave que tuvieron estas maestras en la conquista de los derechos de las mujeres y en la modernización de la educación. Y bueno, ya sin más, pues os dejo con Carmen Agulló y vamos a disfrutar de su intervención. Abans de començar, sí que, aprofitant el micròfon que estic així, volia comentar-vos que encara que són 20 mestres, hauria pogut ser moltíssims més. Hem fet 20 per una mica el joc d'entre 20 del segle XX i que estigueren representats 10 homes i 10 dones, volíem paritat, i vos puc assegurar que ha sigut facilíssim trobar 10 dones. El que ha sigut difícil és triar-les les 10. Perquè a vegades diu, no, és que n'hi havia molt poques, i us puc assegurar que mestres renovadores tenim moltíssimes. Per tant, ha sigut una tria difícil i s'ha quedat alguna gent fora, alguna gent que ara vaig a comentar-vos algú que m'he quedat en l'espina que no hagi estat estimats. Hem seguit els criteris, per tant, de la paritat, el criteri de que n'hi haguera mestres que hagueren treballat a Castelló, a València i a Alacant, és a dir, la major part de les comarques estigueren també representades, que estigueren persones de començaments de segle i de finals de segle, perquè si no, evidentment, la majoria seria en l'època de la República, però hem volgut també abans de la República i després en els anys de la transició, que seria la segona època daurada de la renovació pedagògica. Per tant, tenint en compte tots aquests factors, hem triat a aquests. Qui falta? A mi m'hauria agradat molt dos, per exemple, una mestra del pla professional, que va ser Enriqueta Gut, que per a mi ha sigut una mestra que representava perfectíssimament el que volia Rodolfo Llopis i Marcelí Domingo, que fossin els mestres republicans, en concret les mestres republicanes, una dona que va estar en missions pedagògiques, una dona que va estar en la UGT, una dona que, diríem, treballava en Parvus, després va treballar en Llíria, una dona que tenia una experiència interessant i que al final va tindre que exiliar-se en el Sinalla i va acabar en Mèxic absolutament sense poder treballar per allò que a ella li encantava, una dona amb una trajectòria vital extraordinària. I el que també em sap molt de mal que no estiga i algun dia la UGT tindria que recuperar-lo és Don Higinio. Don Higinio és el número 1 o el número 2 de la UGT, de la FT-UGT del País Valencià. Dic el número 1 o el número 2 perquè no tenim el fitxer original. Paquita Sánchez el va destruir quan entraven els soldats franquistes. La seu de la UGT estava en Hernán Cortés i ella estava en la Filla i van veure com entrava, venien, pujaven els soldats i van cremar el registre en molt bon sentit, perquè en aquest moment tindre el fitxer de la FT era ja anar directament i no anem a dir-ho. Per tant, el van cremar, però el Servei Espanyol del Magisteri franquista va refer un llistat dels mestres de la UGT. En aquest llistat
Higinio Martínez es el número 2 de la FETE-UGT, en la particularidad de que va a ser el último alcalde republicano de Valencia. Quan Domingo Torres Maeso se'n va anar a Mèxic a recaptar diners, com sabeu, quan l'alcalde se'n va, deixa el tinent d'alcalde en el seu lloc. Bé, doncs el tinent d'alcalde va ser Higinio Martínez. I, per tant, l'última acta de l'Ajuntament de València signada per un alcalde republicà és Higinio Martínez. Higinio Martínez va fundar el PSOE en Algemesí i no el van matar perquè era un home d'una ètica tan extraordinària que va salvar moltes vides durant la guerra i va ser d'aquestes persones que afortunadament després la llei va donar la cara per ell i va estar en presó, però no el van fusellar. Com era també com era, se'n va anar a Barcelona i va intentar refundar el PSOE en Barcelona, en el qual, com podeu pensar, li va tocar una altra època llarga de presó. Ell vivia en un poble menut de la Ribera i la dona era la que treballava i tenia molt mala fama en el poble perquè la gent deia que vivia, quin home, que és la dona la que treballa i ell no fa res. Ell no fa res perquè no podia. I ell tenia correspondència en Rodolfo Llopis directa a través d'un correu que tenien. A mi sempre m'he quedat en ganes i diverses vegades he dit de recuperar la història de Don Higinio i de publicar-la. Crec per això que és un moment per a dir que no està així, no perquè no tinguera que haver estat, sinó perquè ja no canvia. Bé, doncs una vegada dit això, comentar-vos que el que avui, esta vesprada, anem a fer és intentar seguir el fil de la memòria de la renovació pedagògica. Quan nosaltres arribem a la República, no amaneix un dia en el qual la renovació pedagògica sorgís miraculosament, no. La renovació pedagògica en la Segona República és fruit de diverses experiències que hi havia hagut des de finals del segle XIX i començaments del segle XX. La Segona República va veure de la Institució Libre d'Ensenyança, de les propostes socialistes, de les propostes de l'escola moderna i de les propostes de l'escola nova. La Institució Libre d'Ensenyança, a mi m'agradaria recordar, i vaig a fer un parèntesis aprofitant l'actualitat. En la ILE jo remarcaria el sentit de l'ètica i de l'estètica que tenia. Sabeu que la ILE va néixer fruit de que per dues vegades van expulsar a uns professors d'universitat i d'institut per defensar la llibertat de càtedra. El ministre Orobio va decretar que tots aquells professors que dins de les aules reproduïren alguna idea dissolvent, perillosa, en contra de la monarquia o en contra de l'Església Catòlica serien expulsats de les seues càtedres. Voldria recordar el cas de Nicolás Salmerón. Nicolás Salmerón, Fernando de Castro van ser expulsats i don Francisco Giner de los Ríos, en solidaritat, va dir que ell posava el seu càrrec a disposició del Ministeri i el Ministeri, evidentment, va disposar en seguida del retirar. Si penseu que Nicolás Salmerón va ser president de la Primera República, entengueu que, evidentment, èticament, ell no podia estar defensant postures monàrquiques i postures en contra dels llibertats. Però, a més, Nicolás Salmerón és una persona absolutament extraordinària perquè, mentre era diputat, va presentar en el Congrés de Diputats una proposta per a prohibir la pena de mort. Va ser derrotat i, quan ell era president de la Primera República, li van donar unes sentències de mort per a signar. I ell va dimitir. Ell va dir que ell havia estat tota la seva vida lluitant contra la pena de mort i que, per tant, era incapaç moral, èticament, de signar una pena de mort. Dic perquè crec que és important recordar que un president de la República, el càrrec més important que n'hi havia, era capaç d'avantposar la lluita ètica, diríem, la lluita pels drets de les persones a estar en monàrquica. Nicolás Salmerón, evidentment, quan va tornar altra vegada a la universitat, el ministre Orobio, en este país tenim la costum de els pitjors ministres tornar altra vegada a aparèixer, va tornar a fer el mateix decret, el van tornar a expulsar i a partir d'ahir és quan va néixer la Institució Libre d'Ensenyança. La ILE, per tant, naix com una resposta en contra de limitar la llibertat de càtedra i està a favor d'una escola activa,
una escola participativa, una escola en la qual es facin excursions, en la que tinguin participació les famílies, en les que es puguen tenir una perspectiva europeista, són dels primers que parlen d'Europa, i per tant és una experiència molt interessant. Al mateix temps, poc després de la ILE, que estaria dirigida sobretot a la burguesia liberal, va néixer la proposta de l'escola moderna de Ferrer Guàrdia. Ferrer Guàrdia va fundar en 1901 l'escola moderna en Barcelona i l'escola moderna té un sentit més de classe, és a dir, més d'intentar que no adoctrinar, però sí que els alumnes pensen, tinguin una consciència crítica i siguin capaços de lluitar sobretot contra l'autoritarisme i la imposició. L'escola moderna és també una escola activa, una escola que fa excursions, una escola participativa. És a dir, que n'hi ha uns trets que van en totes aquestes propostes repetint-se perquè són els que realment van a modelar la figura d'un mestre renovador i d'una escola renovadora. Però també crec que és important, i l'altre dia vaig trobar a faltar que es fera un esment de la persona que, junt a Rodolfo Llopis, va fer totes les propostes educatives del Partido Socialista Obrero Espanyol, que era Lorenzo de Zuriaga. Entre Lorenzo de Zuriaga i Rodolfo Llopis van posar en marxa tot el que serien les propostes educatives del PSOE. Bé, què seria la proposta del PSOE? És una escola laica, igual que la ILE i igual que l'escola moderna, una escola participativa, però el PSOE li va donar moltíssima importància al concepte de l'escola unificada. L'escola unificada és el que avui en dia diríem l'escola comprensiva. És a dir, una escola en la que la igualtat no és real, perquè els xiquets i les xiquetes no és el mateix néixer en un poble que en una ciutat, de classe treballadora que de classe alta, xiquet que xiqueta. Per tant, com no som iguals al néixer, una escola igualitària és la que compensa les desigualtats. Per tant, quan ells parlaven de l'escola unificada, era d'una escola que volia compensar les desigualtats. De la importància que li donaven, per exemple, a les beques. I deien que no es podia perdre ningunament per problemes econòmics o per problemes de viure en un poble i no poder tenir una educació bona. Per tant, el PSOE dirien que va posar l'accent en el tema de l'escola unificada, el tema de l'escola laica i també, evidentment, l'educació dels homes. I per últim, diríem que l'última pinzellada que acaba de completar l'escola republicana són les propostes de l'escola nova. L'escola nova, sobretot, està basada en 5 pilars. Una escola activa, una escola vital que entra en la vida en l'escola, una escola lliure, és a dir, en capacitat que els xiquets i les xiquetes pensen per si mateixes, s'organitzen democràticament i facin que l'escola sigui una república en la qual tots prenem les decisions i tots prenem les conseqüències de les males decisions. Això a vegades també és important tenir-ho en compte. És a dir, el mestre no pot ser el proteccionista que les diga no, això no pot ser. Tot l'índice. Bueno, si nosaltres diguem anem a pintar la classe i anem a decidir de quin color pintem la classe i els xiquets diuen anem a pintar-la negra, el mestre pot dir home, negra als 2 dies no ho estan fas. Doncs espera't, als 2 dies estaran fas i diran anem a pintar-la d'un altre color. És a dir, aquest sentit que siguin els xiquets els que prenguen les decisions i que aprenguen també de les seves equivocacions, aquesta escola democràtica i una escola lliure és també un pressupost de l'escola nova. Una escola que respecte la individualitat. Totes les persones són diferents. No n'hi ha 2 persones que siguin iguals. Precisament ahí radica la gran riquesa de la pedagogia, en tratar a cada un respectant la seva individualitat. Però al mateix temps, dins de la col·lectivitat. Nosaltres som individus que hem de desenvolupar-se al màxim, però tots formem part d'un col·lectiu. Per tant, hem d'estar inclosos dins d'aquest col·lectiu. I a partir d'ahí, vitalitat, activitat, llibertat, individualitat i col·lectivitat, cada un dels mestres de l'escola nova es va treballar d'una forma diferent. Montessori, de Crowley, Dewey, Kerstenstein, cada un d'ells va fer una proposta absolutament diferent de com treballar en una aula, però totes basades en aquestes 5 propostes. Per tant, la gran riquesa que té la República i que no va tindre ninguna altra, i aquest és un dels problemes de la LOCSE,
és que durant la República es va deixar que cada mestre treballara de la forma que millor li pareguera. No va imposar una única manera, encara que pensara que era la millor manera de treballar. És a dir, si a mi m'agrada treballar seguint a Freinet, jo treballo a Freinet, però si a ell li agrada Montessori, ell treballa a Montessori i no passa res, perquè tots es basem en els 5 principis bàsics que van a fer que els xiquets i les xiquetes es desenvolupen. Per tant, aquesta riquesa que es diu s'obrir en 1000 flors és que la República va a potenciar des de dalt que cada un dels mestres poguera treballar d'acord amb la seva manera, la seva metodologia en la que es trobara a l'escola. Bé, este fil de la memòria de la renovació pedagògica es trenca en part durant la dictadura de Primo de Rivera. I ahir jo també vull recordar, perquè gran part dels que seran els mestres fundadors de la UGT, de la FET-UGT, van tindre una mala experiència en la dictadura de Primo de Rivera. I no parlem de la dictadura de Primo de Rivera com algo així molt blanet, comparat amb el que va vindre després, evidentment. Però la dictadura de Primo de Rivera, pensant sobretot en reprimir el nacionalisme català, va fer una llei de repressió de les idees dissolventes peligroses que va afectar sobretot a tots aquells mestres que no eren catòlics practicants dins de l'aula, perquè va obligar-los a ensenyar la religió catòlica dins de l'aula, o que tenien conductes pernicioses fins i tot fora de l'aula. Paquita Sánchez, que després parlarem d'ella, va ser acusada durant la dictadura de Primo de Rivera i no se li va obrir l'expedient perquè va caure Primo de Rivera per un veí que des de la terrassa el veí veia com Paquita prenia el sol en pilotes en companyia dels fills. La filla de Paquita diu que sa mare no prenia, estava en una bata, els xiquets sí que prenien. Però bueno, així i tot estava en la seva terrassa. Qui feia el veí mirant i més denunciant. Bé, doncs aquesta denúncia quasi li costa l'expulsió del magisteri a Paquita. És a dir, que va haver altres mestres que van tindre també repressió, per exemple, la professora de la normal, Carmen García de Castro, que també era de la FET-UGT, que la van expulsar perquè va obligar a les alumnes de magisteri a llegir Gargantúa i Pantagruel. No és broma. Estem parlant seriosament i estem en l'any 28. Van expulsar a una professora de magisteri per obligar a les alumnes a llegir Gargantúa i Pantagruel, una obra plena de austeridades, lenguaje inapropiat i sobretot per a la mente virginal de les estudiants de magisteri. A Pepita Uriz la van expulsar de la normal de Lleida en l'època de Primo de Rivera per obligar a les seves alumnes a llegir a Margarita Nelke. Per cert, Pepita Uriz és una de les fundadores de la FETE i una de les poques dones que van tindre càrrecs d'importància en la FET-UGT de Catalunya. És a dir, que tenim totes aquestes dones i homes en la dictadura de Primo de Rivera van patir ja una repressió que afortunadament va caure la dictadura. Arriba la República i diríem que s'obri tot una perspectiva magnífica gràcies sobretot a dues persones, Marcelino Domingo i Rodolfo Llopis. Ese tándem va fer en 8 mesos més que han fet molts en tota la vida. És a dir, Rodolfo Llopis va escriure un llibre que us recomano, estava comentant abans en Wilson, devia ser de lectura obligatòria, que es diu La revolució en l'escola. Ese llibre és una autèntica meravella. Tan meravellós és que jo el vaig tindre que llegir en la Universitat de València en un exemplar de l'any 34 perquè no s'havia tornat mai més a reeditar. Afortunadament ara n'hi ha una reedició dels anys 2000 i és una autèntica meravella. Si vosaltres voleu conèixer com era l'educació en la Segona República, només cal que llegiu La revolució en l'escola del Rodolfo Llopis. Ahí s'explica tot. Bé, quins eren els paràmetres de l'educació republicana? Per a mi són dos frases, una frase. Más escuelas y mejores maestros. En això he revisto. I jo sempre dic que encara avui en dia ese seria el programa per a qualsevol ministeri o per a qualsevol conselleria. Más escuelas y mejores maestros. Más escuelas, crear escoles per a tots, però escoles de qualitat. Des del punt de vista d'infraestructura i des del punt de vista que tots els xiquets i xiquetes tingueren un lloc en l'escola pública, perquè la gran aposta de la República va ser l'escola pública.
el qual no vol dir que no hi hagués escola privada, perquè la ILE i les escoles anarquistes van continuar durant la República. Però l'aposta del govern va ser per l'escola pública. Però sobretot va ser la formació del magisteri. És la primera vegada i l'única, i podíem prendre nota, de que es va fer un pla global de reforma de la formació del magisteri. Reforma inicial, reforma contínua i procés de selecció. Desapareixen les oposicions. És l'única vegada en la història que desapareixen les oposicions per accedir al funcionariat del magisteri. Per primera vegada, la formació inicial són 4 anys, dels quals un curs sencer és de pràctiques, cosa que avui en dia no és. S'exigeix el batxillerat superior i tots els que acaben el pla professional són funcionaris. Per tant, s'acaba en les oposicions. Importantíssim, tercer pilar, la formació permanent. És a dir, s'ha de saber que els mestres, una vegada que estan treballant, han de poder tenir una formació contínua des de l'administració, de qualitat. I ahí es va posar en marxa el centre de col·laboració, les setmanes pedagògiques, les escoles d'estiu, tota una gamma diferent per a poder formar contínuament els mestres. Per tant, formació del magisteri, més escoles i diversitat metodològica, poder treballar cada un com vulgui. A més, la República va aconseguir el vot a les dones i, per tant, les dones van aconseguir la ciutadania. A partir d'ahí, tota una sèrie de lleis. La llei del divorci, la igualtat d'accés al treball, en l'educació i comencen a formar-se les ciutadanes republicanes. El model de ciutadana republicana és la mestra republicana que du a les escoles dels pobles una mestra moderna, participativa, activa, diferent, un model, una identitat femenina molt més marcada. Arriba la guerra, la guerra continua. És importantíssim, així en València, la guerra va continuar les escoles i va continuar els xiquets augmentats i multiplicats perquè van vindre els xiquets evacuats i des d'ací es va donar escola als xiquets d'ací i als que venien de fora. Per tant, és una etapa molt interessant de veure com van organitzar l'escola en l'època militar. A l'acabar la guerra ve la depuració. La depuració vol dir apartar del magisteri. Hi ha una frase molt bonica que diu no tienen lugar en la Nueva España. No tienen lugar en la Nueva España eren tots els mestres que pensaven que no podien recuperar-se i per tant tenien que estar exclosos. Aproximadament en tot l'estat és un 24% de mestres el que va estar sancionat. Així a València, la província de València, és un 27%, que van estar sancionats des de sancions més leves a l'expulsió del ministeri. Bé, afortunadament es reprèn el fil de la renovació pedagògica en els anys 60. En els anys 70, en plena transició, que és una època que caldria tornar també a estudiar perquè es va intentar construir, i així en els anys 80 jo crec que es va posar en peu un model d'escola pública valenciana molt interessant, que caldrà refer la història, i a partir d'ahí arribem a este moment. I en aquest moment és quan hem de reivindicar que no venim del no-res, que són fruit del linatge d'uns mestres, homes i dones, que van estar fent pràctiques pedagògiques renovadores al llarg de tot el segle XX. Nosaltres hem intentat presentar-lo de manera que totes aquestes corrents pedagògiques estiguen representades. Vosaltres aneu a trobar, ara que està tan de moda Maria Montessori, que sembla la modernitat absoluta, així està Natividad Domínguez i Adelina Barrés, que fa 100 anys ja practicaven escoles Montessori en Castelló i així a València. Aneu a conèixer a mestres que practicaven les metodologies del Centre d'Interès de Decrolí, com és Maria Ibars o Ramon Ràmia. Aneu a conèixer a mestres que practicaven les tècniques Freinet, Enric Soler-Godes, Carmen Valero, Ramon Ràmia, Josefina Ferrandes. Aneu a conèixer mestres que practicaven l'aire lliure i el naturisme. Ricardo Vilarnegre, mestre de Rodolfo Llopis. Ara estan de moda també les escoles a l'aire lliure i estan venent-nos com l'últim. Fa 100 anys a Alacant estava l'escola Jardí Altamira, que estava Ricardo Vilarnegre, i així està la història, de la primera escola a l'aire lliure que es va ser abans de la que van a fer a Barcelona, que és la que avui en dia es posa com a model d'escola a l'aire lliure. Així ja tenim escoles a l'aire lliure.
Tenim a Paquita Sánchez, que era una mestra naturista, i tenim a dos mestres de la CNT, Antonio Maimón i José Casasola, que eren anarquistes i també naturistes. Tenim mestres lliurepensadors, com Rafael Arizo, Amalia Càrbia, José Quirós, José Casasola o Paquita Sánchez. I també tenim mestres que van lluitar per introduir el valencià a l'escola. Amparo Navarro, Enrique Rodríguez, Carles Salvador, Ventura Pascual i els tres últims, Melchor Botella, Empar Granell i Vicent Costa, que serien, que van treballar ja a les darreries del segle XX i serien els que van recuperar aquesta escola pública valenciana per la que havien lluitat en el món. Tota aquesta lluita és una lluita individual, però sobretot és una lluita col·lectiva. Per tant, a mi m'agradaria remarcar com els mestres i mestres que van fundar la UGT la van fundar abans del 14 d'abril. És a dir, que la FT-UGT de València està fundada abans d'abril del 31. Per tant, encara no sabien que anava a proclamar-se la República quan un grup d'homes i dones van fundar un sindicat per tal de reivindicar els seus drets com a treballadors. Entre ells, 5 minuts per cada un. De Rafa Arizo no vaig a parlar perquè la semblança la van fer Wilson Ferrus i per tant Rafael Arizo és el pare d'una dinastia de mestres lliurepensadors. Ell va començar en l'escolaica de Cullera, que a mi m'encanta, lo de l'escolaica, ara li han recuperat el nom, una escola que havien fet, una escola en aquell moment que l'havien fet entre un grup de persones de Cullera, de diferents persones que havien contribuït per fer una escola que no seguira els pressupostos de l'escola pública en un moment en què l'escola pública era una escola que adoctrinava catòlica, etc. Van crear l'escola. I ahí va estar Rafa Arizo com el mestre que la va dur en nom. Després va aprovar les oposicions i va estar en l'escola pública. Rafa Arizo, evidentment, és una persona que va tindre un protagonisme molt important dins de la FT-UGT i també dins de lo que seria l'expansió del lliure pensament en l'escola valenciana. José Quirós és una persona extraordinària. Per a mi, el que millor ha escrit i ha explicat quins són els principis pedagògics. La semblança de José Quirós la fa Jesús Huguet, que és un company membre també del Consell de Cultura de la FT-UGT, i José Quirós és una persona amb una capacitat de síntesi extraordinària. No és un home que siga renovador des del punt de vista pedagògic, però és un dinamitzador, és una persona que es dedicava a organitzar col·lectius, és a dir, col·lectius de mestres, associacions de mestres i, evidentment, és dels primerets que va fundar la FT-UGT. José Quirós va acabar a Maçon, Arizo també era maçon, la maçoneria està molt vinculada a la FT-UGT, pràcticament tots els primers fundadors estan relacionats amb ella. És lògic que són lliurepensadors, són gent aperturista, són gent republicana i per tant és normal que entre ells tinguin relacions. Tenim a Enrique Rodríguez, que d'ese sí que van veure la fitxa original d'Enrique Rodríguez està en l'arxiu de Salamanca i Enrique Rodríguez va ser secretari de la FT-UGT de Castelló, una persona d'introductor de les tècniques Freinet a Banglalet, és a dir, en la impremta, en una escola de Sant Joan de Moro menudíssima i un home que tenia una manera de treballar i un tarannà personal, era una persona absolutament deliciosa. I Ramon Ràmia. Ramon Ràmia és també un home, fixeu-se, cada un té les seues preferències, jo a Ramon Ràmia me l'estimo molt. Ramon Ràmia és un mestre que va començar a treballar en les coves de Vinromà i va treballar al centre d'interès de Decrolí. I va comprar colmenes per a que els xiquets aprengueren a treballar i a fer mel i a través de la mel va treballar al centre d'interès, és a dir, les abelles, la mel, etc. Una vegada que havia treballat al centre d'interès de Decrolí, se'n va anar a Paterna i en Paterna va començar a treballar seguint a Freinet. Va estar en companyia d'una mestra també extraordinària, també de la FT, Josefina Castelló, van comprar una impremta i va començar a treballar. Però per a mi, èticament, Ramon Ràmia és una persona extraordinària. Durant la guerra, fixeu-se, en la guerra, any 38, el nomena director de l'escola aneja a la normal, és a dir, l'escola de pràctiques de magisteri, un càrrec d'importància.
I el senyor Ramon Ràmia, que era així, va començar a dir que ell volia un camp nortet perquè els xiquets feren pràctiques i els mestres que anaven a fer pràctiques sapigueren com es duia un hortet escolar. Que ell volia que els xiquets i les xiquetes tingueren unes caires, un mobiliari i tal. Que ell volia, i al final, en plena guerra, l'home dimitís i diu: colló, he escrit a l'Ajuntament, he escrit a la Direcció General de Primera Ensenyança, he escrit a tot el món i ningú sembla que es preocupa per millorar les condicions mínimes d'ensenyament dels xiquets, jo dimitís. És fàcil dir-ho. En l'any 38 s'ha de tindre una ètica forta per a dir que deixes el càrrec perquè el primer són els xiquets. I si tu no treballes d'acord en com ha de treballar-se en una escola, te'n vas i que vinga una altra persona. Per tant, jo crec que Ramon Ràmia és una persona extraordinària, també evidentment el van tirar, va tindre una vida prou difícil una vegada en el franquisme. Les mestres de la FT-UGT, Carmen Valero, impressionant. Una vocació de mestra, és una dona que va ser llicenciada en químiques, que va estar en la residència de senyorites, en companyia de Maria Elena Héctor, i és mestra, i se va a treballar a Oliva. És a dir, quan tot el món sembla que el que més volem és pujar, pujar, pujar i tindre títols, molts títols, no sé per què, però molts títols. Esta dona que era llicenciada en químiques, que en aquesta època eren poquíssimes, era també mestra i se va a treballar a Oliva. Treballa a Oliva, fa una revisteta preciosa que es diu Caperucita Roja, la dona és així, i a més se'n va a la playa en companyia de les xiquetes i durant la guerra s'ocupa de les colònies d'evacuats i de l'hospital que n'hi havia de xiquets que van fer en Oliva. Carmen Valero, per tant, és una dona extraordinària, és també de les primeres fundadores de la FT-UGT. Paquita Sánchez, que ja us he comentat, mestra naturista, treballa en la Pina de Montalgrau, un poble menudíssim de Castelló, i ella, per exemple, fixeu-se, feia que les xiquetes tots els dies es llevaran les mans i la cara. Les xiquetes tenint fotos anaven com les abueles, en un mocaor al cap, una capeta, unes faldes fins terra i com ella deia, bueno, baix del mocaor us podeu imaginar el que hi havia. Doncs ella tots els dies abans d'entrar en classe les feia llevar-se les mans i llevar-se la cara. I per lo menos, i ara que hem fet entrevistes, les alumnes, que tenen tots els 90 anys, se recorden com doña Paquita ens deia que el més important era la higiene i que tots els dies sabia que ella va estar. Doña Paquita, sí, són coses que ara ens poden semblar molt bàsiques, però tenint en compte les malalties que n'hi havia en aquella època, la mortalitat infantil que n'hi havia, l'índex de malalties contagioses per falta d'higiene, això era fonamental. És a dir, era el bàsic per a poder estar treballant en un col·lectiu. Esa era doña Paquita. Doña Paquita, per arribar a Pina, anava en tren i després agarrava una mula i a la mula arribava a Pina. És a dir, eren dones que eren d'una altra part. Després se'n va anar a Llíria, va estar treballant en Llíria i va estar detinguda en Llíria i després va estar en el convent de Santa Clara una llarga temporada. Doña Paquita no va tornar mai més a treballar en l'escola, entre altres coses perquè era de les fundadores de la FT i la tenia. I per últim, Amparo Navarro. Amparo Navarro és una dona que en l'any 22, any 1922, ella tenia 22 anys, fàcil de recordar, és de 1900, es va atrevir en una assemblea de la nostra parla, fixeu-se, dona de 22 anys, parlar en una assemblea pública per a defensar la necessitat d'introduir el valencià a l'escola i de que els mestres isqueren de la normal sapiguent valencià i castellà, perquè no sabien a quina zona les podia tocar i per tant tenien que saber les dues llengües. El valencià va entrar en l'escola de magisteri en l'any 77. O sigui que doña Amparito era una miqueta avançada. Amparo Navarro va estar en el Partit Valencianista d'Esquerres, va ser la presidenta de l'Associació de Mestres Valencians i va estar en la FT-UGT, va estar en el Partit Comunista, va estar en Dones Antifeixistes, va estar en la revista Passionària, va estar en la presó de Santa Clara, va ser, en això ja acabé, perquè crec que us conté de com era doña Amparito,
quan es va fer el referèndum de Franco, aquell referèndum que feia Franco, en el qual després va ser especialista Fraga, en el que hi havia més vots que votants, doncs va fer el referèndum per el qual la monarquia, havia que dir que sí a la monarquia. I va eixir evidentment en la urna que havia decidit sí, i Amparito va dir que allà havia hagut un pucherazo perquè ella havia votat que no. Amparito li va costar 1.000 pessetes de l'època una multa del governador civil per haver fet unes declaracions en contra, posant en dubte, no sé si dir la democràcia, dels referèndums que feia el franquisme. És a dir, que ella diga, bueno, si jo he votat que no, ja s'hi ha vist tots que sí, així algo no va bé. Bé, doncs dir això del franquisme li costava 1.000 pessetes, que no tenia va? Amparito Navarro no va poder tornar a l'escola fins pràcticament quan se n'anava a jubilar i evidentment no va estar en la seva escola d'Alfafar, que és la que tenia el propietari. Bé, tots aquests mestres que després van poder tornar, més la gent que en els anys 60 en ple franquisme també van començar altra vegada a través de l'Orratpenat i a través dels col·lectius de mestres a posar en marxa una escola valenciana, són els que van continuar el fil. Un fil que jo crec que avui en dia nosaltres estem obligats a continuar. És a dir, tenim no sols que recordar-los, estem recordant-los, que hi ha que recordar a més dels que així estan, però sobretot creiem que el legat que ells ens han donat és el que hem de reivindicar. És a dir, avui, ara, així, en aquest moment, hem de continuar lluitant per una escola pública, valenciana, laica, democràtica i activa. Aquest és el legat dels mestres i de les mestres republicanes. I aquesta seria l'obligació que èticament tindrien avui en dia que ser. Gràcies.